I de bon vespre, companys, aquí ens trobem en el Mercadet de Nadal de Portals, un mercadet que enguany arriba a la quinta edició i que compta amb 40 paradetes. Paradetes com, per exemple, la d'Eli, aquí, en aquesta plaça de Portals. Hola, bon vespre, Eli, buenas noches. Buenas noches. Cuéntanos, ¿qué encontramos en tu paradita? Que es una... ¿Qué ofreces? Ah, sí, sombreros y calcetinas y pañuelas y muchas cosas para Navidad, mucho bien para regalos. Claro. A mí me ha llamado la atención mucho estos calcetines para la chimenea, muy coloridos. Sí, fantástico por eso. Hay mucho sitio para poner regalos también. Y luego, estos sombreros que tienen una historia, ¿quién los hace estos sombreros? Y es una amiga a mí y hecha en Edinburgh, a Inglaterra, y a Escocia. Abans xerrant amb Nelly, me deia que ella és de Manchester. Sí, jo soy a Manchester. I que a Anglaterra se celebra molt, molt, molt el Nadal, no? Sí, muchas fiestas en Manchester para Navidad. Eli, muchas gracias. No hay de qué. Anem a continuar per aquí. Gràcies. Bon vespre. Com vos deia, quinta edició d'aquest festival i hem de dir que cada vegada ve més gent. L'any passat es varen rebre aproximadament 50.000 visitants i enguany, com veus, continua gent i més gent per aquí. Més parades per aquí de fusta. També, si vos fixeu, són de fusta perquè ens vol traslladar en aquests mercats de Nadal del centre d'Europa. Vull dir que tot té un sentit també en aquest mercadet de Portals. Anem a seguir per aquí perquè també mos ha agradat molt aquesta paradeta d'aquí de decoració. Hola, bon vespre. Hola. Què teniu per aquí? Conta'm. Per on? ¿Qué tenemos por aquí? ¿Qué encontramos? Decoración de toro. Por ejemplo, este árbol, cada vez más la gente no quiere árboles tan grandes, ¿no? Depende, pero hay muchos clientes que también compran árboles pequeños, sí. Exacto. Y también me ha gustado mucho aquel árbol. Cuéntame un poquito la historia. La historia de esto, ¿cómo se dice en español? Eso está hecho de camisetas. Y se ha hecho como un animal ahora. Sí, és una miqueta ell el que ens intenta dir és que està fet amb una tècnica que ara se va fent una tronyella amb tales de camisetes i amb això han folrat aquest cèrvol tan xulo. Per aquí també moltíssims d'elements decoratius per sabre. Más o menos, ¿qué precios estos de aquí? Depende, este por ejemplo 3,90, este 2,90, más o menos. Muchas gracias. Vale, i de nosaltres quedem per aquí, però si vos sembla, tornem després perquè ara hem vist la part decorativa, però que ens agrada a nosaltres. I és Nadal més que més, i de menjar. Després tornem. Ah, sí.